intentarà colar-se per la línia amb doncs la treu per Jofré, de corni de 3... Triple! És un moment històric del nostre bàsquet. La penya es posa un per davant, 30 segons! Al final del partit va ser una ruleta russa amb algú de trampa. Passa la punt de perdre, recupera la pilota i la falta personal de Mike Smith. Què ha passat? Allò no s'acabava mai. Atenció, primer tir lliure per Zarco Paspal. Falla Paspal, el rebot, el rebot! És un final a kafkià. El rellotge que no corre, se la juga de 3, la pilota que no entra. Una mena de distopia, que dius, això no pot ser, no està passant. La pilota que no entra, la penya campió d'Europa! Va ser com el final d'un conte, no podia acabar d'una altra manera, no? Es una de mejores cosas que me ha pasado a mí. No va ser el millor partit de la nostra vida, però sí que va ser el partit més important.